Companyes i companys, amics tots que participeu d'una forma o una altra en la Universitat de València. Soc Vicent Soler, catedràtic d'Economia i candidat a rector en les eleccions del pròxim 2 de març. Em presente en nom d'un gran equip de persones que des de fa temps treballen per donar-li un nou impuls a aquesta gran universitat. Són professors de distintes facultats i campus que em proposen liderar el canvi per a guanyar d'una vegada per sempre l'excel·lència en tots els ordres de la nostra vida universitària, assegurant les condicions materials i laborals precises per aconseguir aquest gran objectiu. Són estudiants que m'han animat a plantejar un nou model de gestió en la implantació dels nous graus i, sobretot, que exigeixen garanties laborals de futur per mitjà d'un nou pla de pràctiques externes. Són professors i investigadors que s'han sumat al nostre projecte per aportar els seus punts de vista a un programa de futur. Són personal d'administració i serveis que entenen arribada l'hora d'abordar el canvi de condicions laborals que històricament han reclamat. I són persones de qualsevol tipus que d'una manera o d'una altra m'han transmès el seu suport i estímul perquè em posa al front d'aquest gran repte que és construir la universitat que lidera el canvi econòmic en la nostra societat. Estic plenament convençut que ha arribat l'hora, el moment de donar un nou impuls a la nostra universitat.